L'objectiu d'aquesta segona taula és, sens dubte, donar-vos llum en temes jurídics molt complexes. I com que són tan complexes, vam decidir incloure una taula amb juristes coneguts per la seva potència, per la seva experiència i també per la seva capacitat i ganes de comunicar i ajudar. En aquest sentit, Antoni Fitó, membre del comitè executiu de la Cambra i també eminent jurista, dinamitzarà aquesta tercera taula i ens presentarà els nostres il·lustres ponents Jordi Domingo i Jaume Alonso Cuevillas, i ningú millor que, com deia Antoni Fitó, per presentar i explicar-nos el perfil i dinamitzar aquesta taula que té un únic objectiu, que és informar-vos en situacions jurídiques que ara són de plena actualitat i que, sens dubte, ens afecten. Endavant, Toni, benvingut. Probablement, com també han dit altres ponents que ens han precedit avui, el sector del comerç és dels que ha patit i segueix patint i malauradament patirà en els propers mesos d'una manera més dura les conseqüències econòmiques derivades de la crisi sanitària provocada per la Covid-19. Des de la Cambra, com ara deia molt bé l'Àngel, en som conscients, som coneixedors de les dificultats del sector i per això hem cregut convenient incloure aquesta sessió jurídica dintre del webinar del sector del comerç. Avui el que farem serà, modestament, tractar de donar solucions i, si més no, pautes jurídiques per poder fer front a aquesta crisi que abans fèiem referència, tant tu, Àngel, com altres ponents, com en Pere Chies, gran coneixedor del sector, o la mateixa Sílvia Martínez, que m'ha agradat molt escoltar-la fa una estona. I centrarem aquesta intervenció d'avui en dues qüestions molt concretes. Per una banda, intentarem posar o analitzar com el nou escenari que deriva de la crisi ens pot legitimar jurídicament per canviar condicions de contractes avui ja existents i que tenim signats amb tercers. Farem, una especial referència al contracte de lloguer que tenen signats molts empresaris, molts comerciants, amb els propietaris dels locals de negoci que ocupen, i com també, i això ens ho explicarà en Jordi Domingo, cònsol major del Consolat de Mar, com també des de la Cambra hem endegat un servei de mediació que pretén contribuir a arribar a acords entre comerciants i propietaris de locals de negoci en benefici de les dues parts. Per una banda, que el comerciant pugui garantir o contribuir a garantir la viabilitat del seu negoci i, per altra banda, el propietari mantingui un contracte i a llarg termini unes rendes de lloguer. Tot això en un escenari on l'administració de justícia i els jutjats probablement es veuran més col·lapsats del que ja ho estan com a conseqüència d'aquest confinament de les darreres setmanes i mesos. Per altra banda, en Jaume ens parlarà dels mecanismes concursals i no amb l'estigmatització que normalment acompanya aquest terme, sinó com a eines de prevenció, i aquí m'agradaria posar l'èmfasi. I farà referència al concurs, al preconcurs i a la coneguda segona oportunitat. Presentaré breument els dos ponents, tot i que jo crec que els hi cal molt poca o cap introducció. En primer lloc, del Jordi Domingo, diré que és advocat en exercici des de fa més de 45 anys, fundador del bufet Jordi Domingo, on tenen una àmplia experiència en assessorament empresarial amb les branques de dret civil, mercantil, internacional i processal. Ha estat col·laborador actiu de l'Escola de Pràctica Jurídica de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, de la Universitat de Barcelona i del Center for International Legal Studies de Salzburg. Va fundar l'any 89 el primer despatx espanyol a Moscou i va desenvolupar una estreta col·laboració amb la Unió Europea. També crec que val la pena incidir, sobretot perquè estem parlant del sector comerç, que des del seu despatx va ser col·laborador de Nacions Unides i membre del Centre de les Nacions Unides per a la facilitació del comerç i desenvolupament del comerç electrònic. Finalment, diré-vos
que és president de la Coordinadora de l'Advocacia de Catalunya, càrrec que compagina amb l'exercici professional de l'advocacia. Gràcies, Jordi, per ser-hi. Moltes gràcies a vosaltres. Del Jaume Alonso Cuevillas, què us puc dir que no conegueu? És una persona coneguda per tots. Jo em limitaré a posar l'èmfasi en el seu currículum més acadèmic. En aquest sentit, us diré que és doctor en dret, advocat, economista, llicenciat en administració d'empreses i màster en direcció comptable i auditoria de comptes. Té gran experiència també com a administrador concursal i com a àrbitre en assumptes de caràcter civil i mercantil. A nivell docent, destaca la seva condició de catedràtic de dret processal i director del màster de dret concursal de la Universitat de Barcelona. I per finalitzar la presentació a nivell institucional, dir-vos que va ser el degà més jove de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona. També ha estat president del Consell d'Il·lustres Col·legis de l'Advocacia de Catalunya, vicepresident del Consejo General de l'Advocacia Espanyola i president de la seva Comissió de Relacions amb l'Administració de Justícia, aspecte que el Jaume coneix molt bé. Ha estat també president de l'European Bar Federation i de l'Associació Catalana d'Arbitratge, de la que en depèn el Tribunal Arbitral de Barcelona. Doncs bé, sense més preàmbuls, donaré la paraula als ponents, començant per ordre invers a les presentacions, començant amb en Jaume, i finalment deixarem, després també de la intervenció d'en Jordi, deixarem un espai per preguntes de tots vosaltres. Jaume, quan vulguis, endavant. Gràcies per ser-hi. Molt bé, bon dia a tothom. Gràcies, Toni, per la presentació. Gràcies i l'enhorabona a Cambra i a Llotja Virtual per aquesta iniciativa que ja estic seguint des del principi i ha estat força interessant. El meu missatge central, ja l'ha destacat en Toni Fitó, el moderador, a la presentació, és intentar parlar de forma molt divulgativa, molt entenidora dels mecanismes concursals des d'una perspectiva diferent a com es fa habitualment. Habitualment, quan es parla del concurs, pensem en una funerària, estem enterrant empreses. I el meu missatge principal és destacar que els instruments concursals ben utilitzats, lluny d'anar a l'enterrament d'empreses, poden servir precisament per salvar les empreses de fer fallida, per ajudar les empreses en situació delicada. I en un moment com l'actual, on ens ve a sobre una crisi econòmica de gran magnitud, crec que és important destacar-ho i, per tant, jo em limitaré molt breument primer a fer una glosa dels 3 principals instituts concursals i després a fer una pinzellada de 2 punts més concrets, com és el tema laboral dins del concurs i la segona oportunitat. Començo per aquesta explicació general perquè sovint sentim parlar de termes que el que no sigui inicial li poden semblar similars però que són diferents, que són el preconcurs, el concurs i la segona oportunitat. El preconcurs no és un concurs encara, sinó que és un demanar un termini al legislador i, escolta, m'estic atravessant dificultats, demano un termini per poder negociar amb els meus creditors que a través de quitances i esperen reduir l'import dels deutes que tinc, ajornar el seu o fraccionar el seu pagament, acords de refinançament bancaris, tenir un període per intentar no veure's abocat a la situació de fallida econòmica. Amb la particularitat de que mentre es tramita el preconcurs queden paralitzats els embargs i les execucions. El decret llei 16/2020, que es va aprovar fa 2 setmanes al Congrés dels Diputats, el decret llei especial en matèria de justícies, preveu una mesura excepcional, que és que aquell empresari que es vegi en situació d'insolvència que no pot atendre regularment el pagament de les seves obligacions que van vencent, que amb caràcter general està obligat per llei a presentar el concurs, aquest decret llei l'exonera d'aquesta obligació de presentar el concurs a l'1 de gener de 2020. El que passa és que aquesta mesura no serà efectiva perquè encara que el deutor, l'empresa o l'autònom no estigui obligat a presentar el concurs, si deixa de pagar, els creditors el comencen a embargar, li comencen a instar desnonaments i Hisenda i la Tresoreria de la Seguretat Social, com sabem, són rapidíssims amb embargar comptes corrents, amb embargar crèdits. Per tant, encara que estigui exonerat de presentar el concurs, si no pot aturar aquestes execucions, segur que se'n va a la situació de fallida. En aquests casos és convenient pensar
amb el preconcurs per aturar, gaudir d'aquests mesos d'oxigen, intentar en aquests mesos solucionar les coses. És possible que moltes empreses es vegin ara amb un problema purament de liquidesa, purament de tresoreria, perquè han estat 2 o 3 mesos sense facturar i fins que no es reprengui això que en diuen ara la nova normalitat, doncs potser triguen uns mesos en recuperar els fluxos de caixa suficients per atendre el que vagi vencent i el que se'ls ha acumulat durant aquests mesos. I, per tant, aquest període d'aturar qualsevol execució pot ser molt útil. Si passat aquest termini, 4 mesos en l'actualitat, s'està treballant, hi ha un consens que això és insuficient en un moment excepcional com l'actual per intentar ampliar-ho en un termini més llarg en aquest moment excepcional. Si malgrat això, passat aquest termini, el deutor ja no està en situació d'insolvència o ha arribat a un acord amb els creditors o amb els bancs i pot refinançar, doncs problema solucionat. En altre cas és quan serà necessari presentar el concurs. L'objectiu del concurs és arribar a un conveni amb els creditors. No sempre és possible, però el concurs ofereix avantatges reorganitzatives que fora el concurs són més difícils. Jo vull molt telegràficament citar 3. Una en matèria laboral. Primer recordem, aquelles empreses que s'hagin acollit als ERTOs del primer dels decrets lleis, el 8/2020, i que han assumit, per tant, el compromís legal, l'obligació, per tant, de no despedir en el període de 6 mesos. L'única forma en què podran fer-ho si es veuen obligats, perquè no poden reabsorbir a tota la plantilla, serà a través de la presentació d'un preconcurs. Però a banda d'això, com deia, el concurs el que permet és resoldre, tema del que ens parlarà després en Jordi Domingo, resoldre alguns contractes que poden esdevenir molt onerosos. Estic pensant en rentings, en leasings, inclús en swaps que encara en queden, que acostumen a comportar unes clàusules de penalització molt grans quan s'intenten resoldre de comú acord. Dins del concurs s'aconsegueix poder resoldre'ls de forma més simplificada. Venda d'unitats productives. De vegades hi ha empreses que en època de bonança van sobredimensionar-se, per exemple, en molts establiments. Ara que parlem de comerç, doncs molts punts de venda i ara han de donar un pas enrere. El concurs els permet poder vendre algunes botigues, algunes línies de negoci, algunes unitats productives per separat i l'objectiu, com dèiem, és poder rebaixar l'estructura, reduir l'estructura, poder reflotar i poder arribar a un conveni i, per tant, continuar amb normalitat. Aquest és l'objectiu prioritari, però en un concurs s'ha de vigilar també que, en el cas que això no sigui possible i s'hagi d'anar a la liquidació perquè és inevitable, no hi ha forma de poder tirar endavant, que això no comporti la responsabilitat personal dels administradors. Per tant, s'ha de vetllar molt perquè aquest concurs sigui declarat fortuït, no sigui un concurs culpable, perquè un concurs culpable comporta el risc de que sigui condemnat l'administrador de fet o de dret, o en defet, que de vegades hi ha un administrador de ferro, però hi ha un accionista principal a tenir que respondre dels deutes insatisfets. I pensem, un apunt molt breu aquí al respecte, que una de les principals causes de declaració de concursos culpables no és tant els casos de fraus o de comptabilitat alterada, que també ens en trobem, sinó cas de presentació tardia del concurs, quan l'empresari ha presentat el concurs més tard del que la llei l'obliga, que és quan veu o ha de preveure ja com a diligent empresari que no podrà atendre regularment el compliment de les seves obligacions. Si el concurs acaba amb liquidació, per tant, s'ha d'intentar que això no comporti la responsabilitat personal de l'empresari i en el cas d'empresari persona física, autònom, per tant, o en el cas d'administrador, que com és molt freqüent ha afiançat amb el seu patrimoni personal i familiar els deutes de l'empresa, és quan pot entrar en joc el mecanisme de la segona oportunitat. El mecanisme de la segona oportunitat permet que aquest empresari sobre el consumidor o empresari, però ara parlem d'empresari, sigui, com deia, autònom o administrador que ha afiançat els deutes de la seva societat, es veu sobreendeutat, pugui quedar exonerat, s'aplica el que tècnicament es coneix com a BEPI, benefici d'exoneració del passiu insatisfet, és a dir, que se li eixuguen tots els deutes perquè pugui tornar a començar de nou. Això es pot fer de forma ja inicial, quan ha pogut, des del primer moment, atendre una sèrie de crèdits, entre els que destaquen els crèdits públics, per tant, quan no hi ha una gran càrrega
de crèdit tributari o de crèdit laboral i, en altre cas, quan això no sigui possible, s'ha d'acollir amb un pla de pagaments de 5 anys. Això vull destacar-ho també perquè és poc conegut. La llei de la segona oportunitat, malgrat ser una llei de 2015, dins del sector diem que és la gran desconeguda perquè és molt poc coneguda, s'ha publicitat poc i malament. El poc que s'ha publicitat pensant bàsicament en consumidors, però també és molt útil i al despatx en tenim experiència per salvar empresaris autònoms o empresaris que han afiançat els deutes de l'empresa. Si no és possible eixugar perquè hi ha crèdits de seguretat social, de laborals o tributaris, s'ha d'acudir a un pla de pagaments, però aquest pla de pagaments, i aquesta és la gran virtualitat, el que compromet és que aquest deutor comprometi durant 5 anys, el pla de pagament és a 5 anys vista, la meitat dels seus ingressos inembargables. Això és molt complicat, Jordi Domingo ho coneix perfectament, s'ha d'acudir a la llei d'enjudiciament civil, que en funció del número de vegades que es multipliqui el salari mínim interprofessional estableix una escala i després s'ha de tenir en compte si té càrregues familiars o no, però perquè us en feu una idea, una persona que tingui uns ingressos mensuals promig de 3.000 euros, el que hauria de destinar amb aquest pla de pagaments no arriba als 400 euros mensuals. Per tant, si compleix amb el destinar aquests 400 euros mensuals, al cap de 5 anys quedarà tota la motxilla allà. Per tant, deia, la segona oportunitat té aquesta gran virtualitat. El concurs, com deia abans, el concurs que a la cultura llatina es viu com un fracàs empresarial, molt a diferència de la cultura anglosaxona, on és habitual que els empresaris d'èxit hagin fet 1, 2, 3, 4 i 5 fallides. Aquí es viu com un fracàs, l'empresari acostuma a embolicar-se i a tirar endavant, embolica que fa fort i tirar endavant abans de veure el concurs, però és convenient presentar-lo davant del primer símptoma per intentar totes aquelles mesures que deia abans, mesures, abans he enfatitzat, de contractes onerosos que s'hagin de poder resoldre sense penalitzacions, mesures també de possibles vendes d'unitats productives o de reestructuració del model organitzatiu per evitar, com deia, la responsabilitat personal i acollir-se, si és el cas, a la segona oportunitat. I volia, per acabar aquesta primera intervenció, que, com ens ha demanat el moderador, pretenem que sigui molt breu, fer una referència, una pinzellada molt petita al tema laboral. Penseu que molt sovint, i ara ens podem veure abocats, moltes empreses, a tenir que fer reestructuració laboral. A part del tema puntual que ja he significat, que aquelles que s'hagin acollit amb un ERTO per poder despedir tindran la necessitat d'acollir-se en un preconcurs, perquè si no les sancions que poden comportar són gravíssimes. A part d'això, penseu que quan una empresa en situació no concursal, en situació normal, ha de despedir per causes objectives a un treballador o a uns pocs treballadors, o ha de fer un expedient de regulació d'ocupació, quan ho fa davant d'un jutjat social, d'un jutjat laboral, prima el principi pro-operari. I allà el principi pro-operari significa que el jutge social, la jurisdicció social, és tuitiva i té per objectiu principal la defensa de l'interès del treballador. Pel contrari, el jutjat mercantil prima el principi, regeix el principi que s'anomena l'interès del concurs. Això no vol dir que no es vetlli també pels interessos dels treballadors, però que també es tenen en compte com a interessos també igual mereixedors de protecció la viabilitat futura de l'empresa, l'interès de la resta de creditors, és a dir, que el jutge mercantil té al seu abast molts més elements de criteri que vetllen per la continuïtat de l'empresa. Per fer-ho també en termes més fàcilment comprensibles, si amb els acomiadaments objectius o els expedients de regulació d'ocupació amb seu concursal acostumen a acabar amb una indemnització de 20 dies per any treballat, mentre que si anem al jutjat social, les indemnitzacions, com sabeu, poden arribar als 33 o fins i tot als 45 dies per any treballat. Per tant, la diferència d'indemnitzacions pot ser molt important
i com és obvi, aquestes indemnitzacions tan quantioses poden comportar que una empresa que podria ser viable en determinats reajustos es vegi abocada al fracàs. Acabo ja, el tema és molt complex, he volgut fer només 2 pinzellades, però simplement reiterant el missatge principal que també abans ha anunciat el Toni. No penseu, empresaris autònoms, no penseu en el concurs com l'última solució, sinó que quan veieu que poden haver-hi problemes, encara que siguin de liquidesa, de tresoreria, problemes puntuals, contacteu amb un especialista en temes concursals perquè un concurs, un preconcurs, els elements concursals presentats a temps poden evitar mals molt majors. Jo ho deixo aquí i em someto, òbviament, després gustos al debat i amb ganes d'escoltar el Jordi Domingo. Moltes gràcies, Jaume, per la teva brillant exposició. És possible que tornem després a tocar algun tema puntual a preguntes dels assistents. Jordi, sisplau, ara és el teu torn. Com vulguis, pots començar. Gràcies. Moltes gràcies, Toni. Moltes gràcies a tothom per haver-nos convidat. Jaume, un plaer sentir-te. Parlem del que parlem, sempre ho és. A veure, d'entrada és complicat parlar a vegades de temes jurídics amb una audiència tan heterogènia com la que avui tenim. I, per tant, intentaré ser molt clar i utilitzar poca terminologia jurídica. I amb això agrairia que el moderador m'ensenyi la targeta groga, si és precís, perquè en tot cas llavors intentaríem reexplicar aquell concepte que potser no s'entén prou. Aquí ho faré, Jordi. M'heu demanat parlar de 2 coses, bàsicament. Una és allò que afecta els arrendaments urbans en el decret 15/2020 de 21 d'abril i l'altra, la famosa clàusula rebus sic stantibus, que després ja us diré què vol dir exactament, perquè si no comencem malament la dissertació. A veure, en el decret, que jo em referiré exclusivament al Jaume, amb molta raó, ja l'ha tocat una mica, ell segur que coincideix que aquest decret del govern espanyol va arribar tard i malament i que, evidentment, té una garraperia enorme respecte als empresaris, que no és un veritable ajut perquè no arriba al moll de l'os i no canvia el paradigma de la tragèdia que vivim i que viurem i que no arriba a tothom qui ho necessita. Per tant, des d'aquest punt de vista, donaria per molt i, evidentment, no és el motiu d'aquesta webinar entrar en aquest detall, però, si algun dia voleu, el Jaume segur que també hi estarà encantat de participar. El decret aquest en quant als arrendaments, d'alguna manera, és un tema ja periclitat. És a dir, donava la possibilitat d'una moratòria, que no d'una condonació, sinó d'una moratòria de pagament de lloguer, amb un màxim de 4 mesos, que havien de ser després pagats en el termini de 2 anys sense interessos, o bé amb un període més curt si el contracte d'arrendament s'acabava abans d'aquests 2 anys. Aquesta moratòria es havia de sol·licitar, insisteixo, abans del 23 de maig, i, a més, només estava obligat a acceptar-la el que en diu la llei el gran tenedor. I què era aquest gran tenedor? Doncs la persona o l'empresa que tingués més de 1.500 metres quadrats llogats, no a la persona, sinó en general, o bé que tingués 10 immobles, em refereixo a entitats registrals locals. Evidentment no parlo de trasters, ni garatges, ni de pàrquings, sinó parlo bàsicament de locals comercials. Què pot haver passat durant aquest temps? I, per tant, és l'únic que té motiu per explicar. És a dir, pot haver passat que un llogater hagi parlat amb el seu propietari i hagi arribat a pactes. L'existència d'un pacte, ja la llei deia, el que hagi fet un pacte abans ja no se li aplica aquesta llei, regeix el pacte. Bé, si aquest pacte ha arribat abans, durant o després de la llei, és evident que és el que preval. I, per tant, sigui bo o sigui dolent el pacte entre una i altra part, és el que acabarà valent. Possibilitat d'aplicar després de la rebus que en parlarem? Doncs depèn del que digui el pacte. I, per tant, ens haurem de centrar en allò que el pacte s'ha establert perquè s'ha fet precisament en ple període de crisi. I, per tant, té una transcendència enorme el que les parts hagin decidit pactar al respecte. Si a l'arrendatari o el llogater li va passar per alt, no li va interessar, tenia desconeixement, se'n va oblidar, etc., o poc interès, és evident
que no va fer la sol·licitud, és evident que no va tenir o no ha tingut la moratòria i, per tant, li queda oberta ineludiblement la rebus sic stantibus si es donen les condicions per demanar-lo. I, per tant, aquest és un escenari que tenim. Un altre escenari que efectivament l'hagi demanat. I en aquest escenari és doble possibilitat. Un, que el propietari li hagi acceptat la moratòria. Si aquesta acceptació de la moratòria ha sigut pura i dura d'aplicació estricta del que diu la llei, és a dir, jo m'estalvio el 100% de lloguer durant 4 mesos màxim per després pagar-lo i el que es fa és pur i simplement no pagar, l'altre no acceptar que es pagui i quedar supeditat a allò, és evident que no hi ha hagut un pacte específic, per tant no haig de llegir cap lletra per saber que aquest senyor, una vegada feta la moratòria, si es dona, si segueixen donant les circumstàncies per reclamar l'aplicació de la rebus sic stantibus, podria estar encara legitimat per demanar-lo. Si, en canvi, aquest pacte de moratòria, a l'empara de la llei, s'ha fet per escrit i s'han pactat coses, caldria veure el contracte tal com està pactat per saber si realment li queda obert o no la possibilitat d'una rebus sic stantibus posterior. Si finalment la propietat no ha volgut saber-ne res i ha dit no, malgrat que jo estic obligat, no vull acceptar de cap de les maneres aquesta moratòria, que s'ha donat algun cas, llavors, evidentment, el llogater només li queda o anar a la rebus sic stantibus, tal com els altres supòsits, o bé exigir aquesta moratòria, tot i que llavors s'hauria d'avançar a fer una demanda reclamant-ho i, a més a més, amb mesures cautelars per evitar qualsevol risc del desnonament per manca de pagament. En qualsevol cas, és un tema que, insisteixo, s'hauria d'estudiar sobre el cas. Però anem a la rebus sic stantibus. Espero complir el temps, però penso que sí, que anem bé. A veure, la rebus sic stantibus té una traducció que possiblement el meu professor llatí em renyaria, però en definitiva és de les coses tal com estaven. És a dir, en definitiva, és una clàusula o una institució que permet reequilibrar el contracte quan s'ha produït un desequilibri desproporcionat per circumstàncies extraordinàries i imprevisibles. És a dir, en aquesta situació, quan jo he pactat amb tu que jo et donaré una cosa i tu em pagaràs un preu determinat i aquesta situació extraordinària fa que allò deixi de ser negoci, automàticament es dona una situació, per una causa evidentment imprevisible, doncs automàticament es dona la possibilitat de la rebus i es permet llavors intentar aquest reequilibri de la situació. Aquesta és una institució o una clàusula que no existeix a cap llei. No hi ha cap llei que digui la rebus és així si s'aplica d'aquesta manera. Ha sigut sempre aplicada per la doctrina i per la jurisprudència. I fins fa uns anys era aplicada d'una manera absolutament restrictiva, basada en l'equitat i en la justícia, i era molt, molt, molt restrictiva. A partir de la crisi del 2008, i que es plantegen en els tribunals diferents plantejaments de la rebus sic stantibus, el 2013, després d'haver-se passat un llarg pleit per part dels afectats o d'alguns afectats, el Tribunal Suprem dicta 2 primeres sentències al gener del 2013 que trenquen ja aquesta rigidesa de la rebus sic stantibus, la fa més flexible i intenta d'alguna manera tipificar-la. És a dir, que en definitiva el Jaume us podria explicar el que és el tipus penal i, per tant, en definitiva, que reuneixi uns requisits explícits que si es donen, doncs realment ja automàticament es pugui, no automàticament, sinó que es pugui exigir la clàusula rebus sic stantibus. Per tant, anem a una objectivació, és a dir, si es donen uns fets determinats, aquests fets determinats i tu demanes a un jutjat, si realment es donen aquells fets determinats, es podrà aplicar la clàusula rebus sic stantibus i, per tant, reequilibrar novament el contracte que ha quedat desgavellat o destavellat per aquesta situació. La primera exigència que sempre, i en tot cas ja la dono per endavant, és la bona fe. Vull dir, aquí sí que els tribunals exigeixen una exquisida bona fe. És a dir, no val allò intentar fer veure que hi tinc un perjudici, etc. Perquè no podem oblidar que qualsevol contracte que vostè i jo fem sempre està supeditat o sempre hi ha la possibilitat d'uns fets aleatoris que poden, evidentment, fer un fracàs, fracassar el contracte. És a dir, i no tenen per què llavors aplicar-se la rebus sic stantibus. És a dir, si a mi a la meva botiga no ve ningú, no és un problema de res, en una situació normal, no és problema, evidentment, de cap circumstància, sinó que potser jo
no tinc empatia amb la gent, o potser tinc uns preus que no s'adiuen al mercat, etc. Per tant, allò ha fracassat i jo haig de fer fallida, m'haig d'anar a veure el senyor Jaume Alonso Cavillas per intentar que em presenti un concurs o que em garanteixi la segona oportunitat. Però, en definitiva, jo haig de tancar i el contracte que jo tinc amb l'arrendador o amb els proveïdors o amb el que sigui, no puc dir que, escolti'm, aquí hi ha la rebus sic stantibus i hem de recuperar la situació perquè aquí no hi ha possibilitat. Un altre és que tinguis un advocat molt... En tot cas, quan després s'entri en l'exemple, potser posaré aquests exemples perquè ho entengueu, perquè si teniu un bon advocat a l'hora de contractar, sí que hi ha moltes coses que es poden realment preveure per garantir ja després les conseqüències. Ara bé, en definitiva, què exigeix el tema aquest a part de la bona fe? Exigeix el que dèiem, una situació extraordinària i imprevisible, completament imprevisible, que incideixi realment en el contracte i que, per tant, alteri econòmicament i de manera substancial la relació contractual entre una part i l'altra. Aquests són els elements. I, evidentment, la jurisprudència, quan entra en això, el que farà és modular o resoldre el contracte. Es tendeix més aviat a modular i no resoldre per allò de hi ha un principi en el dret que és el de conservació màxima dels contractes, per tant, s'intenta que si hi ha clàusules nul·les, per exemple, eliminar les nul·les però mantenir el contracte si és possible, i en aquest cas, amb la rebus sic stantibus, s'intenta modular. És a dir, que en definitiva, si vostè havia de pagar 100, potser hauria de pagar 80, però mantinguem el contracte perquè d'aquí en depenen molta gent i el tràfic jurídic i, per tant, intentem mantenir la situació contractual. Però aquest és, al final, el que el tribunal haurà de fer. És generalitzable i és automàtica l'aplicació de la clàusula? Mai. És a dir, la pandèmia, per exemple, que ara en parlarem del Covid, és evident que és una situació imprevisible i extraordinària. Ara, es pot aplicar a tothom perquè ha vingut la pandèmia? No. Per exemple, els fabricants de mascaretes probablement han fet més negoci que abans de la pandèmia. I els fabricants de material EPI han fet més negoci abans que, més enllà dels voluntaris que han fet tantes coses de manera extraordinària. Però el fabricant com a tal, aquest senyor, la pandèmia, més aviat, entre cometes, i amb tot el respecte que em mereix el que ha significat la pandèmia, l'ha beneficiat, teòricament, des d'un punt de vista estrictament econòmic i empresarial. Per tant, aquest senyor mai podrà plantejar en els seus proveïdors o en el propietari de la indústria o de la nau de la fàbrica o en el propietari del local comercial una rebus sic stantibus perquè, evidentment, no li seria aplicable malgrat que la pandèmia és generalitzada per tot. Per tant, tot és casuística, tot és cas per cas, i s'ha de veure cas per cas si hi ha aquesta situació extraordinària i imprevisible, que en aquest cas hi seria per la pròpia pandèmia, que ho és, si incideix realment en el contracte i si hi ha una alteració econòmica substancial. Us poso un exemple i amb això acabo per no cansar-vos i per poder anar al debat. Imagineu que qualsevol de vosaltres vol contractar amb el Futbol Club Barcelona el subministrament a tots els bars de l'estadi i a la llotja els canapés que es prenen a la llotja. Molt bé, jo faig un contracte per 5 anys o per 10 anys i fixem uns preus determinats, fixem un fixe per temporada i, a més haig de pagar-li, per exemple, 50 cèntims per entrepà, 50 cèntims per beguda o 50 cèntims per consumició. Que ja us dona una idea del que és. És evident, aquí ja entrem amb allò dels riscos previsibles. Jo, si sóc advocat del senyor que entra al bar, diré, intentem negociar amb el Barça, després el Barça ja veurem, perquè és mucho Barça, veurem si m'ho admet o no m'ho admet, però jo, com a advocat, intentaré negociar de dir, escolti'm, aquí hi ha uns casos fortuïts que es poden produir que a mi em poden afectar la butxaca. Per exemple, que el Barça quedi eliminat a la Champions a la primera eliminatòria, o que el Barça quedi eliminat a la Copa del Rei a la primera de canvi. Per tant, jo vull salvaguardar-me i, per tant, en lloc de pagar-li aquest fixe o en lloc de pagar-li això, jo, si es produeix aquest fet, intentaré que em rebaixi un 10% la quota fixa o el que sigui. I això ja és habilitat de vostè com a empresari o del seu advocat per negociar, intentar posar coses que generin qüestions que, o per exemple, com fan a la construcció a vegades, de dir, escolta'm, si hi ha tants dies de pluja, si tots els partits del camp del Barça hi ha un 50% que plou, escolti'm, això m'afectarà el meu negoci, per tant, si es donés aleatòriament aquesta circumstància, jo tindré dret a no pagar-li no sé què. Molt bé, això són situacions que es poden pactar en el contracte. Totes aquestes qüestions que es poden pactar en el contracte i que tu pactes en el contracte ja queden fora de la rebus sic stantibus.
perquè tu ja s'has expectat, ja has previst una situació, has previst un incident potencial i una vegada produïda la situació ja no puc al·legar més que allò que ja estava previst. Ara bé, si la situació és tan extraordinària i que m'altera econòmicament tota la relació contractual, és quan jo hi puc entrar. Quan puc entrar a dir, escolti'm, si jo em quedo sense lliga i després la lliga resulta que amb el camp sense espectadors i després probablement amb una quarta part de l'assistència d'espectadors, etc., és evident que allò ataca directament la línia de flotació del contracte. És a dir, és evident que allò a mi econòmicament em destrossa. És a dir, si hagués sigut així, jo no hagués pactat aquell contracte. Per tant, realment en aquell moment és quan jo puc plantejar una rebus sic stantibus. I puc dir, escolti'm, senyors, o es resol el contracte, que seria el cas màxim, o es modula. I per tant, jo pagant menys o obligant-me a menys respecte al Barça em manté per si obren, no obren, o m'allarga un any la temporada. En fi, es busca el que sigui, però en definitiva aquesta és una mica la idea perquè s'entengui. És a dir, situació extraordinària imprevisible, canvi de circumstàncies, trenca l'equilibri de les prestacions i, per tant, frustra la finalitat econòmica. Gràcies. Jordi, moltes gràcies per l'explicació. Després potser tornem amb això. Ara tindria una, i a més sé que per qüestions d'agenda en Jaume ens haurà de deixar aviat, tindria una pregunta per en Jaume respecte als terminis dels procediments que abans ha explicat. Què podria durar un preconcurs i un concurs? Pateixen empresaris que puguin estar afrontats a aquesta situació per saber això què pot durar i en quin termini poden veure superada aquesta situació. El cas del preconcurs ve taxat a la llei. L'article 5 bis de la llei diu que si en 3 mesos no s'ha aconseguit l'acord, s'ha de presentar el concurs dins del mes següent, 4 mesos. El que passa, que abans he dit molt ràpid, segurament no s'ha pogut percebre prou, que hi ha un consens generalitzat que aquest termini, que ja és en general insuficient, en aquests moments extraordinaris és absolutament insuficient. Pensem la quantitat d'empreses que es poden veure amb aquests problemes és que ni els bancs donaran a l'abast a renegociar, ni els creditors. En molts casos seran problemes de tresoreria i potser d'aquí 6 mesos ja estic bé, una vegada ja, no sé, el comerç, l'hostaleria, que abans també se'n parlava, no? Potser aquests primers mesos encara van bé, però després es recupera i ja puc tornar i aixugar-ho tot i arreglar-ho. Per tant, com que hi ha aquest consens que aquest termini és insuficient, durant la tramitació del projecte de llei del que abans tant en Jordi Domingo com jo hem fet referència, aquest de mesures especials en matèria de justícia, una de les coses que es proposarà és allargar aquest termini durant aquest període excepcional de Covid. El meu criteri personal és allargar-ho fins a un any en aquest moment tan excepcional. Respecte del concurs, els terminis difereixen molt en funció dels jutjats. Afortunadament, a Barcelona ciutat, Barcelona província en aquest cas, tenim dels jutjats mercantils millors d'Espanya, no només per la seva qualitat tècnica, sinó també per la seva celeritat. Però, malauradament, estan massa sobrecarregats de feina i els terminis són llargs. Si es vol arribar a conveni, es pot aconseguir, si es tramita bé i es porta bé i es té ja ben preparat, amb un termini d'inclús una mica inferior a un any, i quan van a liquidació s'eternitzen, malauradament. Però, insisteixo, hi ha moltes alternatives abans d'arribar a la liquidació, passant per trossejar trossos de l'empresa i fer-la viable. Ara que aquesta pregunta ja és de collita pròpia, ara que has parlat de l'eficàcia dels jutjats de lo mercantil, creus que com a conseqüència d'aquest confinament que hem patit durant setmanes i mesos, els jutjats patiran una congestió que afectarà els usuaris de la justícia? Per descomptat, sí. Malauradament és així per descomptat. Penseu que els números amb els que es treballa el sector és la previsió que l'any que ve passarem d'uns 7.000 concursos a 50.000. Per tant, l'avalanxa serà estratosfèrica. Per això també ho ha apuntat en Jordi Domingo, no era ni el seu tema ni el meu. Aquest decret llei que s'ha aprovat és un brindis al sol perquè les mesures són totalment insuficients. No simplifica la tramitació de res, no s'injecta, no s'inverteix, no es creen més jutjats. Per tant, hi haurà un col·lapse important. El que passa és que precisament
els jutjats de Barcelona, que deies, són molt especialitzats i tenen l'avantatge, que semblava una tonteria, però que han estat sempre junts des del principi. A Madrid no passava, estaven separats a seus diferents i, per tant, no feien el cafè junt i no unificaven criteris, i això és molt important. Els jutges de Barcelona, des de sempre, tenen un interès especial en fer les interpretacions més flexibles de la llei per intentar salvar les empreses. I, per tant, aquí és on es podrà jugar, és a dir, escolta, aquesta empresa podrà ser viable si doncs trossegem aquest tros i el venem. I, a més, anem a fer un conveni anticipat i el anem a tramitar ràpidament. Crec que sorgiran oportunitats també. Gràcies, Jaume. Una última pregunta. Posem-nos a l'altra banda. Aquell empresari, aquell comerciant que pateix la situació des de l'altra banda de la taula. M'explico. És el seu client el que pateix una situació de concurs de creditors i li comunica que ha presentat un preconcurs o un concurs de creditors. Què pot fer l'empresari que es vegi afectat per la situació del seu client? Depèn molt del cas concret, però en general, si ajuda a que l'empresa, el seu deutor, pugui subsistir, li acabarà tardant. Li acabarà pagant tard i malament, però li acabarà pagant. Si l'empresa se'n va a fallida, se'n va a liquidació, les despeses que comporta tot això farà que no vegi ni un sol euro. El problema, de tota manera, de la majoria d'empresaris és la morositat de les grans empreses i de les administracions públiques, matèria amb la que també s'està treballant des del Congrés dels Diputats perquè hi ha una llei vigent que lluita contra la morositat, directives europees, i no es compleix. Aquest és el gran problema que arrastra el propi temps, a la crisi 2008-2009. Jo em vaig trobar amb moltes empreses que eren viables i que es van veure arrastrades a la liquidació perquè els seus proveïdors no li pagaven, i això genera un efecte domino tremend. Hauríem de lluitar perquè això no passi amb aquesta crisi. Doncs, escolta, t'havia quedat la darrera pregunta, però aquest últim comentari m'ha fet pensar en un altre, que també va en línia d'algun comentari que ens ha arribat. Creus que realment serà en algun moment efectiva aquesta llei de mesures contra la morositat i es podran efectivament aplicar aquests terminis de pagament, sobretot a l'administració per una banda i a les grans empreses per l'altra? És absolutament indispensable perquè tota l'economia en depèn. Tots els economistes de tots els colors, des dels més progressistes als més ultraliberals, estan dient que ara convé una política de l'helicòpter money. Només que les administracions paguessin tot allò que deuen i que estan pagant en retard, només amb això, la injecció de liquiditat a l'economia permetria ja afrontar bona part de la crisi. Per tant, és absolutament imprescindible. D'acord, Jaume. Doncs jo ara sí que ja no tinc més preguntes i, tal com havies demanat, perquè tens altres compromisos d'agenda ineludibles, et vull agrair l'assistència al webinar d'avui. Comptarem amb tu més endavant amb aquests webinars sectorials als que abans feia referència i un cop més gràcies per ser-hi. Gràcies a tu, Toni, a Llotja Virtual, a Cambra de Comerç, i jo reitero també, com sempre, escoltar amb en Jordi Domingo és un plaer incommensurable. Fins aviat. Gràcies. Gràcies, Jaume. Jordi, tenim també alguna referència a la teva intervenció. Hi ha un punt que probablement per exigències del guió i en concret del temps limitat que tenim no has pogut mencionar, i a mi m'agradaria que ens fessis 5 cèntims del servei de mediació, tenint en compte aquest col·lapse a què abans feia referència el Jaume, de l'administració de justícia, que probablement patirem en els propers mesos, que ens fessis una petita referència al servei que ofereix als comerciants i als empresaris en general al Consolat de Mar de la Cambra de Comerç i, en concret, el servei de mediació immobiliària. Sí, a veure, evidentment el Consolat de Mar, que és, ara no explicaré el que és el Consolat de Mar perquè és una de les institucions més importants de Catalunya de l'edat mitjana. En aquests moments la Cambra ha fet una aposta absoluta d'intentar recol·locar el Consolat de Mar a la via adequada perquè recuperi el prestigi nacional i internacional que va tenir arreu del món, des de l'edat mitjana, i per tant, dins d'aquest àmbit i dins d'aquesta voluntat hi ha el tema de la mediació, preveient efectivament aquest col·lapse que tu comentaves i que el Jaume també ha fet referència. De moment s'ha establert una mediació d'arrendament
que es va obrir ja al mes de maig, a principis de maig, a finals d'abril, en el que es tendeix a intentar l'acord entre propietari i llogater per evitar-los la diatriba, el conflicte judicial. És una mediació que fins al mes de desembre es preveu gratuïta, degut precisament al Covid, i que intenta encetar una mica, acostumar la gent a l'existència d'aquest organisme mediador. La idea és també instaurar la mediació en el tema concursal a partir del setembre i també instaurar la mediació en la rebus sic stantibus i en els conflictes empresarials, intentant que els empresaris mirin d'evitar la via judicial, que en definitiva, això no vol dir que no necessitin els advocats, evidentment que els necessitaran, els seguiran necessitant, perquè són els gestors del conflicte, per dir-ho d'alguna manera. Però, en definitiva, passar d'un tribunal de justícia que pot resoldre el conflicte anant bé amb un any i mig, que ara es preveu 2 en primera instància, però si es va a l'apel·lació, que és el més normal, ja no dic a la cassació, pot tardar 5, 6, 8 o 10 anys, a una mediació, que és un problema de que no ha de durar més de 15 dies o de 3 setmanes, doncs, evidentment, el cost, l'estalvi econòmic que li suposa per l'empresari això és extraordinari. Per tant, aquí sí que hi ha una aposta seriosa de la Cambra i del Consolat de Mar per intentar fer gaudir a tothom d'aquesta possibilitat. Més enllà, gràcies Jordi, més enllà de la mediació, també ofereix el Consolat el servei d'arbitratge. Correcte. Fer 5 cèntims de en què consisteix? Sí, l'arbitratge, en definitiva, és una mica similar a la mediació des d'un punt de vista col·loquial i des d'un punt de vista de la gent, però, evidentment, té una diferència, diria que substancial, en els termes en què es planteja la discussió, és a dir, el terme que es planteja el debat del conflicte. En la mediació hi ha un mitjancer, un mediador, que intenta posar d'acord a dues parts, amb assessorament d'advocat, etc., però, en definitiva, intenta trobar els punts d'acord per intentar treure una resolució comuna que satisfagui a les dues parts amb més o menys nivell, però que, en definitiva, surten prou satisfetes com per deixar tancat el tema, i l'arbitratge, en canvi, s'assembla més a un procediment judicial, però molt més curt, molt més escurçat, en el que, en definitiva, cada part, l'arbitratge pot ser d'equitat o pot ser de dret, en definitiva, pot ser basat estrictament en la llei o basat en termes de justícia, d'equitat, del flaire que l'àrbitre li faci la situació com per decantar-se d'una manera o d'una altra, i, evidentment, aquest àrbitre, que ha de tenir coneixements del dret, en aquest cas, doncs valora els posicionaments d'una part i de l'altra i, al final, fa el que se'n diu un laude arbitral. Laude arbitral que ja és irrecurrible, excepte que hi hagin aspectes formals que atentin contra la viabilitat d'aquell laude. És a dir, que, en definitiva, que no hagi escoltat a una de les parts, s'hagi oblidat de practicar la prova o coses d'aquest estil que, llavors, sí que, òbviament, poden ser denunciats davant de l'audiència i, efectivament, l'audiència revocaria aquell laude arbitral. Però, si el tema està en la mera discussió de qui té raó o quan ha de pagar un a l'altre o en quins termes s'ha de resoldre aquell conflicte d'un contracte o d'un negoci, evidentment, aquell laude ja és definitiu i, evidentment, és molt més llarg que la mediació, diguem-ho així, però molt més curt que l'arbitratge. En condicions normals en pot anar un parell, 3 de mesos, si realment es funciona bé, tothom hi posa el que hi ha de posar respecte a l'aportació de proves, etc. D'acord. Una altra pregunta, Jordi. Des del Ministeri de Justícia, per agilitzar aquest col·lapse que es preveu de l'administració i dels tribunals en els propers mesos, s'està valorant la possibilitat d'establir la mediació com a requisit previ abans d'interposar una acció judicial en determinats casos. M'agradaria conèixer la valoració que tu em fas d'aquesta proposta i si creus que això aportaria una solució al col·lapse més que probable de la justícia. Home, jo, si es fa ben fet i, per exemple, el Consolat de Mar està disposadíssim a fer-ho molt ben fet, jo crec que és bo.
si es fa mal fet, i no ja refereixo al consolat o un altre que faci de mediador, sinó que la llei quedi prou fluixa com perquè, en definitiva, per exemple, els que són de la meva edat, per dir alguna cosa, molts empresaris segur que ho són, o alguns d'ells, recordaran que quan havien d'anar al jutjat abans hi havia el que se'n deia l'acte de conciliació prèvia, i aquest acte de conciliació era obligatòria per la llei i, per tant, havies de fer un acte de conciliació. Què va passar? Que allò es va convertir en la costum de dir, doncs mira, no hi ha consentiment o no hi ha acord i puntos. I, per tant, ja els jutjats ja es limitaven a fer un acte dient s'ha demandat, un demandant ha dit això, el demandat ha dit allò, no hi ha conciliació ni adéu-siau. Una mica el que passa ara en les audiències prèvies, que també el jutge abans de començar el judici demana si hi ha possibilitat d'algun acord i quan s'ha arribat a aquell punt, normalment, Toni, també tens experiència sobrada amb això, saps que normalment en aquell moment ja s'ha fet tot el que es havia de fer i probablement en aquell moment ja no hi ha possibilitat. Ara, si es fa ben fet en el sentit de que l'obligació és clara i hi ha bons mediadors i es professionalitza molt el tema de la mediador i els advocats i els empresaris es prenen seriosament aquesta possibilitat de guanyar temps i d'obtenir, per tant, beneficis indirectes de la situació, que és no allargar-se en el temps considerablement, que el negoci acaba no sent negoci, llavors sí que pot ser una extraordinària mesura i una extraordinària solució. Gràcies. I ja anirem acabant perquè em recorden que tenim només ja 3 minuts. M'agradaria també conèixer la teva opinió respecte a la mateixa pregunta que abans li feia en el Jaume. Un dels grans problemes que pateix sobretot el petit comerç i el petit empresariat català i també a nivell de l'Estat és aquests terminis tan llargs de pagament que a vegades molts empresaris es veuen obligats a acceptar, malgrat ser contraris a la llei, es veuen obligats a acceptar per imposició, diguéssim, del seu client, que és o bé una administració pública o bé una gran empresa i difícilment volen enfrontar-se a aquest client amb el risc de perdre'l i acaben acceptant uns terminis que, com deia, en molts casos són il·legals perquè van més enllà dels terminis que marca la pròpia norma. També, com li preguntava al Jaume, si creus i confies en que es pugui arribar a una solució propera en el temps que faci que tant administració com grans empreses atenguin les seves obligacions en els terminis establerts. El que em deia ell és imprescindible. Una altra cosa és si confio, perquè intents se n'han fet. El que passa que han quedat una mica com a sucre a l'aigua, diguem-ho així. És a dir, fins i tot la llei d'interessos moratoris i la mora, etcètera, que en definitiva puja molt els interessos, etcètera. Clar, si tot això no ho pactes dins del contracte, no queda lligat dins del contracte, després molta gent ni tan siquiera ho sap, etcètera. I per tant, és a dir, la solució hi hauria de ser d'alguna manera legislativa, però molt dura, molt contundent, amb uns efectes concrets i específics a la gent que incompleixi, tant a l'administració com al particular, com la gran empresa. Si això no es produeix per la via de la dissuasió, és a dir, que en definitiva, si tu no fas això, et caurà el cel damunt la terra, si no es fa sobre aquesta base, que dissortadament sembla que és l'única que funciona, soc pessimista o poc optimista perquè l'experiència de 45 anys d'exercici ja veig moltes vegades allò que diu això s'hauria de modificar, i van passant els anys, i la veritat és que no es modifica o les modificacions no acaben sent lo adequades que haurien de ser. Jordi, doncs, escolta, moltes gràcies. Amb això arribem al final del nostre temps i ja veig que estan a punt d'incorporar-se els ponents de la darrera taula. Moltes gràcies un cop més per la teva intervenció, també al Jaume, que ja m'ha acomiadat abans, i únicament recordar-vos a tots i convidar-vos a les properes sessions monogràfiques que des de la Comissió de Serveis Jurídics i Fiscals de la Cambra oferirem en properes dates. Gràcies i bon dia. Gràcies a tothom, també. Moltíssimes gràcies, Toni, i moltíssimes gràcies a tots els ponents. Realment ha estat una taula jurídica, penso que molt útil. Em quedo amb 3 idees molt interessants. El concurs de creditors no és un funeral. És, segons com, el naixement d'un empresari
amb una experiència necessària, la del fracàs, i que en base a aquesta nova experiència vital pot sortir reforçat. No s'ha dit ben bé d'aquesta manera, però és així i ho dic també com a experiència meva pròpia com a empresari. No és un funeral, un concurs de creditors. Ara bé, si el portem al límit, pot arribar a ser-ho. I aquí és on entra l'advocat. L'advocat, al final, és com el metge. Quan estàs bé, has d'anar-hi i així has de detectar i evitar mals majors. Tot empresari ha de consultar el seu advocat abans de prendre certes decisions. Si, com en el cas del metge, ens esperem a que la malaltia ens faci mal, té moltes menys eines per evitar el problema. Per això encoratjo sempre a tots els empresaris a fer servir el seu advocat, a preguntar-li, a consultar-li les coses. Una altra cosa que destacaríem interessantíssima és que amb el tema de la renegociació de les quotes dels lloguers, sempre allò que diu el meu advocat, millor un mal pacte que un bon judici. Sempre, com ja ha dit el Domingo, sempre intentar parlar, intentar arribar a acords abans d'arribar a qualsevol judici. I destacar, evidentment, l'aposta de la Cambra de Barcelona pel Consolat de Mar per recuperar el seu prestigi i les seves atribucions centenàries en mediació i arbitratge. Això és una de les nostres grans apostes com a equip que liderem aquesta Cambra de Barcelona tan nostra i que ens estimem tant i que, per tant, ho fem amb molta il·lusió i és molt, molt, molt evident que això ens durà a tenir un instrument més per poder ajudar a les empreses amb aquest tipus de